Mai si no ja se'm dic Martina. Però què dius, et dius malalt. És veritat, que m'he confós amb aquest llibre. I tu com et dius? Jo em dic Julut. I aquest llibre té 184 pàgines. I està escrit per Martina, que és la protagonista d'aquest llibre. El podeu trobar en el Campo, el Carrefour i en Amazon. Aquest llibre es recomana molt, perquè a qui li agradi l'aventura i el misteri és el perfecte. Gràcies, adeu!